Són professionals dels serveis socials de l'Ajuntament de Barcelona i es preparen per fer un seguiment a domicili de persones vulnerables i per l'atenció al carrer de persones sense sostre. Aquests són els dos operatius que, coordinats pel Centre d'Urgències i Emergències Socials de Barcelona, s'han activat per combatre l'onada de calor, que arriba a la fase d'alerta en el cas d'aquest any s'activa amb els 34 graus, però com a Barcelona no hem arribat a aquesta temperatura, però hem volgut activar aquest protocol perquè la probabilitat està per un 30% i com el conjunt del país sí que està en aquest risc, creiem, creiem pertinent que més enllà que no arribéssim en aquest llindar calia activar el protocol d'alerta. Entre altres mesures, es repartiran aigües i s'informarà de la possibilitat d'anar al centre d'estades breus a les persones sense sostre que ho necessitin. També està previst informar a través de la teleassistència o l'atenció domiciliària a persones vulnerables i allargar activitats en centres climatitzats com casals d'avis o centres de dia per a persones grans i discapacitades.